La decisió de l'Ajuntament de Maó d'organitzar un mercat de venda ambulant els dimarts a la nit i d'ampliar la programació del seu mercat de dia a la plaça Esplanada també els dijous ha generat malestar. L'Ajuntament de la Llorca ha pogut comprovar les grans dificultats de competir amb un municipi gran com el de Maó. S'ha afectat que passessin de 20 parades cada dijous a dues el darrer dijous. I clar, és una situació que es obri un precedent que troba que no és del tot correcte entre municipis, que ens farà replantejar les coses. Nosaltres no volem trepitjar a ningú, saps? Així com ho han fet amb nosaltres. Des de l'Associació de Venedors Ambulants de Menorca recorden que el nou dia de mercat de Maó és una forma de compensar els dies que no poden obrir per la pluja o el vent. I des de l'Ajuntament de Maó defensen que l'elecció del dia s'ha deixat en mans del sector. De fet, el dijous és una petició d'ells expressament perquè entre ells mateixos van fer les seves votacions. Hi havia la possibilitat de que fos dimarts tot el dia, passa que físicament per ells és també molt feixuc, de que fos diumenge o de que fos dijous de matí. I entre ells, entre tots, va sortir els dijous. Per altra banda, des de l'Ajuntament d'Es Migjorn, el primer municipi a organitzar un mercat de nit, lamenten que Maó hagi escollit precisament els dimarts per al seu nou mercat, que ha inaugurat enguany. Ens perjudica clarament, no? Nosaltres fa més de 10 anys que fèiem aquest mercat, de fet va començar aquí a Es Migjorn i que un municipi més gros ho faci el mateix dia, doncs això ens perjudica. Des de l'Ajuntament maonès defensen que els dimarts era el dia perfecte perquè coincideix amb el dia en què es fan actuacions musicals al centre de la ciutat.